Soy Rosa Sánchez, músico activista del Espacio del Inmigrante. Em dic Sergi López i Ayats i soc comediant, pallasso, ballarina. Soc Sònia Moll, soc lingüista, professora. Soc Lluís Perarnau, soc subscriptor de la Directa i ara soci de la cooperativa. Soy Mariana Huidobro, la madre de Rodrigo Lanza, del caso 4F, y soy socia de la cooperativa Directa, porque la Directa, desde el inicio del caso, estuvo cerca nuestro, investigando, denunciando, apoyando y haciendo un seguimiento real y concreto del caso, como tantos otros casos. Soc socia de la cooperativa Directa perquè crec en un periodisme crític, de qualitat i compromès. I bé, em faré soci perquè crec en aquest mitjà, que crec que hi ha notícies que només apareixen a la Directa o abans que surtin en altres mitjans estan bastant temps donant voltes a la Directa i bé, confio i crec en la Directa. Soc la Mireia Sala, soc subscriptora de la Directa i ara em faré sòcia perquè és un projecte que dona cobertura al moviment estudiantil de base. Soc soci de la cooperativa La Directa perquè em sembla evident, amb la manipulació de la informació que vivim cada dia, que estem molt necessitats d'independència, d'independència en la informació, en el periodisme. Apoyo a La Directa perquè da força i valor a la voz popular. I perquè té una perspectiva de gènere feminista, antiheteropatriarcal, que trobo a faltar molt en altres mitjans. I perquè, a més, amb aquesta cosa que també sembla bastant flagrant, no? Que ho fem tots junts o no anem enlloc, doncs cooperar, fer-ho en cooperativa, té més sentit que mai.